Avui vaig a contar-vos un conte d'este llibre, de La volta al món en 8 contes, publicat per Tandem, il·lustrat per Paco Jiménez, i vaig a utilitzar com a fons este quadre del meu amic Curro Canavese, que va faltar este estiu, i servisca que era un gran artista, com a homenatge a ell. És un conte sefardí, i diuen i conten, i es diu El Pet. Diuen i conten que hi havia una vegada un llaurador amb la seva dona, no tenien fills, eren molt pobres, i ell havia sentit parlar de les coques cristines, no? I sempre li deia a la seva dona: «Escolta, Maria, què és això de les coques cristines? Per què no me fas unes coques cristines?» I ella li deia: «Ai, si me portes oli, farina, armeles, sucre i canyella, te'n faré. I llima no? Llima no fa falta», li deia la seva dona, «perquè li'n demanaré una a la veïna que té una bona llimera». I ell tornava: «Quan me faràs unes coques cristines, quan?» I ella sempre li contestava el mateix. I el cas és que un dia el llogaren per a collir un camp de taronges a elles soles, i el va collir també durant una setmana, que no va deixar ni una taronja en l'arbre. I el cas és que li pagaren 5 monedes, i amb aquelles 5 monedes es va comprar un barret nou perquè el tenia tot foradats, li entraven els ratxos i li cremaven un poc de quan en quan el cap, unes espardenyes noves, i en els diners que li van sobrar, en les 3 monedes que li sobraren, va comprar mig armut de farina, mig quilo de sucre, armeles, un bon grapat d'armeles, canyella i oli. I el cas és que li ho va portar tot a la seva dona i li digué: «Ala, fes-me unes coques cristines». I ella, perquè no estiguera per allí en la cuina saforejant, el va enviar allí al menjador, i ell estava tan cansat que es va asseure en una cadira i començar a roncar. I la dona va fer la massa amb la farina, un poc d'aigua, amb l'oli, amb el sucre, amb les armeles, i estava allí estirant i estirant la massa en el corró, que és en el rulo, i estava estirant i estirant i estirant, i de repent apretà un poquet així a la panxa contra la taula, contra el cantellet de la taula. Havia dinat un arròs amb fesols sinaps, que és molt flatulent, i feu... Es va tirar un pet que va retumbar com un tro. El marit es va despertar. «Què passa, Maria? Què trona?» Ella, tan avergonyida perquè havia despertat el marit i sabia que segurament tot el veïnat s'hauria enterat, va dir: «Ai, Mare de Déu santa, terra, traga'm!» Immediatament es va obrir la terra baix dels seus peus, va eixir un negre gegant, la va agarrar de la mà i digué: «Vine amb mi». I se la van portar cap a baix, fondo. I va aparèixer en una espècie de plaça, en unes graderies, i allà dalt hi havia un home vestit que pareixia un jutge. I la van deixar allí enmig de la plaça, i aquell home, que pareixia un jutge, li va dir: «Senyora, ací en este tribunal no se pot mentir. Eixe pet que vostè s'ha tirat ha eixit per pròpia voluntat o l'ha forçat vostè a eixir?» No, jo mos guarde, quina vergonya que he passat. Ha eixit ell perquè tenia que eixir, m'he apretat un poquet en el cantellet de la taula i ha eixit. A veure, que criden al pet. I va aparèixer el pet tot pinxo, guapo, gros, amb un xupetí d'or bordat ahí en pedres precioses, tot cofoi, tot encantat. «Tu, pet, parla, has eixit perquè havies d'eixir o t'han forçat a eixir?» No, jo estava ahí a punt i, bueno, he eixit ahí triomfant i fent rebombori que tot el món s'ha enterat. Què? No tenia jo ganes d'eixir ni res. Molt bé, doncs, que agarren esta dona i la recompensen com cal. El negre se la van portar a una habitació, li va donar un sac i l'agarrà de la mà i pa a dalt, la va deixar en la cuina, on estava fent la massa per a les coques cristines, i va desaparèixer per on havia vingut, per aquell forat. La dona, quan va obrir el sac, va fer uns ulls com unes taronges, perquè estava ple de monedes, ple de tresors, ple de joies, i el marit, quan va veure allò, va dir:
Maria, Maria, d'on has tret això? I ella li va contar la cosa, diu, bueno, i ara faràs unes coques cristines, li va dir, arrea i al forn i porta el moixàvenes i croissants i tots els pastissos que llesca en el forn. Bueno, es van pegar una fartà com feia mil·lennis que no havien menjat, perquè mai havien pogut menjar coses tan bones com aquelles. I el cas és que al dia següent es van comprar un carruatge de cavalls, com tenien els riquets del poble, van comprar la casa més gran que hi havia en el carrer, es van vestir amb vestits luxosos i això, i clar, la veïna que li havia donat la llima i que era una envejosa i del punyet tancat i que li havia fet prometre que li passaria unes coques cristines, li ho va retreure, diu, ai, no m'has portat les coques cristines? Escolta, i com és que ara vos va tan bé, quan abans éreu tan pobrets? Bueno, ella no volia dir-li-ho, però al final aquella li insistí tant i estigué foradant-li tant el cap que al remat no tingué més remei que contar-li. I aquella, la veïna, digué, a veuràs, jo faré el mateix. Aquella va fer-se una perolà d'arròs amb fesols i naps i li va ficar cigrons i llentilles que també són molt flatulentes, molt petorreres, i se va arrear 3 plats, que estava un fla, però vamos, un fla com una botifarra. I el cas és que començà allí a mesclar la massa en el corró i tot això, i s'apretava bé contra el cantell, però no hi havia manera. I el cas és que al final es va ficar ahí a xocaeta, la cançoneta, ahí a 4 pates, i al final apretant, va fer... I se va tirar un petorriu que, vamos, no va despertar ni a una formiga, un petorriu que ni un ratolí se l'haguera tirat. I ella immediatament va dir, ai, mare de Déu, quina vergonya, terra, traga'm. Immediatament la terra es va obrir, va aparèixer aquell negre, la va agarrar de la mà i digué, vinga amb mi, se l'emportà cap a baix, fondo, va aparèixer en aquella plaça on estava el jutge i el jutge li digué, senyora, ací no es pot mentir, eixe pet que vostè s'ha tirat ha eixit per pròpia voluntat o l'ha forçat vostè. Ai, jo, mos guarde, ha eixit ell perquè havia d'eixir, jo forçar-lo, calle, la vergonya que em fa a mi. Que porten el pet. Portaren el pet, un pet tot en les robes mig trencades, les espardenyes que se li veien els dits, tot vellet, tot esquifit, tot fet un sant Llàzer, una desgràcia d'home. I digué, pet, tu has eixit per pròpia voluntat o t'han forçat? Jo per pròpia voluntat, si mire com estic, jo estava ahí agarrant-me-le des parets com podia, però no hi havia manera i al final m'han tirat, però jo no estava per eixir, si jo encara me'n quedava... Molt bé, el pet no ha mentit, que agarren a esta dona i que la recompensen com cal. I el negre la va portar a una habitació, li va donar un sac també. Se l'emportà cap a dalt, la va deixar en la cuina on ella estava fent la massa, i aquella dona, quan va obrir el sac, van aparèixer escorpins, granotes, víbores que la picaren tota i l'enverinaren tota. I és que al carrer, cridant, tota picada i tota desesperada, i va caure allí. I la veïna, Maria, que era tan bona, encara la va agafar i la va curar. I conte contat, ja s'ha acabat, per la ximenera se n'ha anat el pet o el gat, i un aplaudiment si us ha agradat. De manera que, quan vos tireu un pet, aneu en cuidao de no forçar-lo.